el que pretén és donar eines i competències als nostres nanos, als nanos de 15 i 16 anys de quart d'ESO, perquè puguin prendre millors decisions financeres quan siguin adults. Cal aplaudir la feina, l'esforç, la il·lusió i la passió amb què l'equip de l'IEF està volcat en cos i ànima en aquest projecte. Mèrit molt important dels voluntaris, el temps, les vivències que han viscut, que les puguin traslladar als nois. També és molt de mèrit de la comunitat educativa que hagi obert les portes. I on està l'èxit del programa de l'EFE? Aquest èxit ha estat en l'extraordinària coordinació de tots els participants, amb un objectiu comú, que és millorar el coneixement. Jo crec que preparar-los i educar-los és molt important, perquè en el futur les farà falta. Moltes gràcies. El programa FEC es resumeix en una sola paraula: voluntariat. Voluntariat és intercanvi, és reciprocitat. Inclús diria improvisació amb un toc d'imaginació. Destacar la sensació d'alegria que comporta poder traslladar els nostres coneixements i que entre tots seguim treballant per continuar amb els resultats obtinguts. Permet als nostres alumnes, els de quart d'ESO, connectar amb uns continguts financers i econòmics claus per a la seva vida quotidiana. La gent adulta, tant com els adolescents, necessiten adquirir uns conceptes bàsics, clars, fiables i transparents d'economia domèstica. Si aquestes xerrades serveixen per això, hauran valgut la pena. Aquest projecte, aquest programa tindrà llarga vida i estic convençut que aquesta feina no serà endebada, sinó que tindrà una translació positiva en la vida de cadascun dels nois i noies als quals formem. Agrair-los novament la seva dedicació i el seu encert i encoratjar-los a que en la propera edició ens puguem tornar a veure aquí i celebrar l'èxit de l'esmentada edició. Moltes gràcies.